Nois, heu vist alguna cosa? No. Passa els prismàtics. Allà! Allà. Catilàndia! L'illa sense noms. Què és Catilàndia, l'illa sense noms? Catilàndia, l'illa sense noms, és un joc d'aventura, exploració i creació de topònims en català. De què va? Fa 1000 anys, la humanitat sencera va haver d'enfrontar-se a la Cati, un autòmata descontrolat que volia destruir la Terra. La illa on es va produir el combat va quedar permanentment coberta per una boira verinosa. Des d'aquell dia no s'ha pogut entrar a la illa. Avui en dia el núvol tòxic s'ha anat i l'accés a la illa torna a ser possible. El territori ha canviat tant que és impossible orientar-se amb els mapes que teníem. Ara l'Institut Cartogràfic Mundial ha impulsat una expedició per crear nous mapes de l'illa. Els jugadors exploren una illa desconeguda i crearan topònims i crearan també uns mapes nous. Com es juga? L'objectiu del joc és cartografiar i anomenar el màxim de territoris possibles abans que s'acabin els recursos i finalitzi la partida. Els jugadors hauran de col·laborar en facilitar-se el moviment per a un mapa que serà diferent a cada partida. El moviment i les accions es realitzen traient cubs d'unes bosses. Si es treuen els cubs necessaris del color del jugador, aquest pot realitzar l'acció. En canvi, si surten 2 cubs vermells, el jugador ha de passar i es perd un recurs. A mesura que avanci la partida, passaran coses que augmentaran el nombre de cubs i que els reduiran. Hi ha una sèrie de regles que condicionen el joc. L'acció més rellevant és la d'explorar. Es necessiten 3 cubs per portar-la a terme. Llavors s'agafa una carta que correspongui al tipus de territori i es llegeix la descripció. A continuació, s'ha d'anomenar aquell lloc inspirant-se en alguna característica física de l'indret. Et trobes davant d'un bosc frondós ple de pins i falgueres. Tots els rierols i caigudes d'aigua que es troben allà misteriosament formen angles rectes. Aigües rectes. El topònim ha de ser original i basar-se en paraules catalanes. La resta d'exploradors ha de validar el nom de la regió abans de registrar-lo al llibre de mapes. Catilàndia, l'illa sense noms, és un joc viu. No només s'anirà ampliant el registre de noms al llibre de mapes, sinó que també inclou cartes en blanc que permeten incorporar noves descripcions. És un joc que creix i et fa créixer. Un llac d'aigües roses com les plomes d'un flamenc. Llac rosat. Les ruïnes del desert són taronges i es camuflen perfectament. Pedres taronges. Llunyanes, muntanyes rosades. Tres terroses. Contemples el majestuós espectacle de l'horitzó sobre un mar de flames que engoleix el nostre secret. Burxasecrets. Els ocells brollen del no-res com el miracle de la vida. Cantapardals. Una muntanya altíssima amb herba brillant. Montfolgó. Aigües fondes. Riu Parlat. Mar Serat. Fulles roges. Mar etern. Riu Turquesa. 100 cases. Clariana foradada. Cremànima. Riba Verda. Riu de pedres. Montmaragda. Vilantiga. Tot mort. Titaranya.